El 43è Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló està en plena activitat, amb sessions diàries al Sirvianum i al Casal. L'estrena del documental sobre el guia de muntanyes i escalador manlleuenc Pere Casanelles va marcar l'inici del certamen, que dissabte viurà l'entrega de premis. 49 films aquest any aspiren a la Flor de Neu d'Or. De tot plegat, en parlem de seguida amb en Jordi Vilarrodà, cap de Cultura del 99. Hola, Jordi. Hola. L'infopodcast del 99, amb Eudald Puig. I és que, Jordi, la figura de Pere Casanelles va impactar els espectadors del Sirvianum quan es va estrenar el documental Pedro Alive in the Mountains. Exactament què va passar dissabte, Jordi? Doncs que diria que Osona va descobrir un osonenc del que només en coneixia la seva trajectòria un reduït grup d'amics. Pere Casanelles va marxar de Manlleu quan només tenia 15 anys i gairebé sempre des de llavors ha viscut a Suïssa. De ben jove ja tenia una gran passió per la natura i la muntanya i va poder fer realitat el seu somni, que era viure d'això. En la seva trajectòria, ara té 81 anys, ha alternat la feina de guia de muntanya i instructor d'esquí amb escalades per lliure a diversos llocs del món. Però el documental no parla tant de les gestes esportives, sinó d'una filosofia de vida que ell resumia en escalar i viure bé, sense cap luxe. De fet, Jordi, el que en diríem el seu camp base és una antiga cabana de pagès, no? Doncs sí, un lloc penjat a la muntanya, al cantó suís de Tessin, on viu amb les mínimes comoditats, però tal com ell vol, a la muntanya. Viu sol, però ha fet molts amics al llarg de la seva vida, alguns dels quals apareixen al documental, que per cert ell volia que fos només pel seu record i el van convèncer per realitzar una producció professional i exhibir-lo en festivals. L'alpinisme l'he fet per mi, no per ser conegut. És una frase que va dir que resumeix prou bé el seu tarannà. Un festival, el de Torelló, que va començar parlant del Caucas i que segueix fins diumenge. Doncs sí, l'inici sempre viatja a alguna part del món on les muntanyes siguin rellevants. Aquesta vegada va ser el Caucas, en especial a Geòrgia, amb una directora de cinema georgiana, catalans que coneixen bé el país i un cor d'homes, Vocal Birkan, que va deixar tothom bocabadat amb el seu cant tradicional divendres al Sirvianum. Dissabte vinent, la gala per entregar els premis i diumenge un dia de marató de les pel·lícules premiades. I avui, on anem? I Jordi, va, la proposta d'avui. Doncs té a veure amb el festival, també. A part de les sessions de cine, a les 7 de la tarda, al Casal hi ha una conferència del mateix guia de muntanya, Xavi Llongueres. Al Caucas, la serralada per descobrir, i parlarà sobretot d'algunes muntanyes de Geòrgia que són un autèntic paradís pels amants de l'esquí de muntanya. Doncs perfecte, l'activitat d'avui que ens porta cap a la Vall del Gès. Jordi Vilarrodà, moltíssimes gràcies. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé. L'infopodcast del 99, una coproducció del 9FM i La Xarxa.